Una vegada tingueu més que llegida i a ser possible, sabent-se-la de memòria, la part B completa, començarem a estudiar la flauta per trossos, igual que vam fer amb la part A. Començarem per el final número 2 de la part A, que era si, la, sol, fa, mi. Comencem. Si, la, sol, fa, mi. Sol, sol, la, la, si, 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 do, si, la, sol. I farem fins ahí, fins que ens isca bé. Repetim. Seguirem per el següent fragment, que seria sol, la, si, la, sol, fa. Repetisc. Sol, la, si, la, sol, fa. I ara el tercer fragment, que seria fa, sol, la, sol. Fa, sol, la, sol. El següent fragment és idèntic al primer fragment, que ja mos el sabem. Era sol, la, si, do, si, la, sol. I després continuarem en un fragment diferent, que seria sol, la, si, la, sol, fa, mi, sol, mi. Repetisc l'últim fragment. Sol, la, si, la, sol, fa, mi, sol, mi. Ara ja podem tocar tota la part B amb el seu final número 1. Recordeu que començarem per el final 2 de la part A. Com podeu veure a la partitura, el final 2 és molt fàcil. El final 1 acabava mi, sol, però el final 2 simplement acabarà en mi, que és igual que este mi d'aquí. Per tant, el final 2 seria sol, la, si, la, sol, fa, mi, sol, mi. Ara anem a provar a fer tota la part B amb el final 1 i després la repetirem i farem el final 2.
Una vegada hem acabat de fer la part B i ja sabem tocar B en la flauta, com veieu en la partitura, seria començar una altra vegada la A, però hi ha un final diferent. Igual que la primera vegada que hem fet la A té un final 1, que és el mateix que la primera vegada, i un final 2. Acaba exactament igual que abans. Si, la, sol, fa, mi. Però n'hi ha dos grups de 3 notes que anem a veure de seguida com es fan. En una partitura, quan ens trobem grups de 3 notes una damunt de l'altra, vol dir que sonen juntes. La flauta dolça no permet tocar 2 o 3 notes al mateix temps. Per tant, el que faríem seria distribuir aquestes 3 veus entre 3 flautes diferents. Com que estareu tocant soles a casa, heu de triar una de les 3 notes que voleu tocar. Per exemple, el do agut. I simplement el que hauríem de fer en el segon final seria si, la, sol, fa, mi, do, do. Si triareu el sol seria si, la, sol, fa, mi, sol, sol. I si triareu el mi seria si, la, sol, fa, mi, mi, mi. De manera que triant el do agut, per exemple, quedaria així. Per acabar amb aquest vídeo, anem a tocar des del final 2 de la part A, tota la part B amb les seues 2 repeticions, i amb el final 1 i final 2 de la part B, i per últim la part A amb el seu final 1 i el final 2 amb la coda, que era allò de to, to.